Bé, bona tarda. Avui som 25 d'abril del 2023. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del Cinepodcast, la Perla 22, dins del marc d'activitats paral·leles de la 7ª edició del BCN Film Fest. El meu nom és Marc Castro i conduiré aquesta xerrada sobre el curtmetratge. La importància del curtmetratge. Tothom parla dels llargs, tothom té el plantejament de que el curtmetratge és el primer pas per arribar al llarg. Jo estic totalment en contra d'aquesta definició. El curtmetratge és un gènere en si mateix, és un format, un altre, com qualsevol. Al cap i a la fi, l'audiovisual és un art, i com a art té diferents tipus de formats. Ningú es plantejaria que les rimes de Becker i les llegendes fossin un llibre sencer. No? Aquella llegenda té aquella concreció. Edgar Allan Poe no és famós per un llibre molt gran. Vale? Doncs el mateix passa amb els curtmetratges. Pretendre que el curtmetratge és una excusa, no. El curtmetratge existeix i cada cop al nostre món actual, gràcies a diferents plataformes digitals, tenim cada cop més accés a aquests curtmetratges. I aquí tenim una representació de joves talents que esperem que algun dia puguem veure a les pantalles. Ells venen de diferents universitats. Tenim a la Pilar Baradat, que ve de Blanquerna, que ha fet el seu curt Incombustibles. Tenim a Laia Puig, bona tarda, que ve d'Ubic i que ha fet el curtmetratge Nina. I tenim a Dave Jackson, que ve de l'ESCAC i amb el seu curtmetratge El hijo cuervo. M'agradaria, si us plau, que us presentéssiu vosaltres mateixos i expliquéssiu una miqueta el que heu fet. D'acord, doncs bé, em dic Pilar, com has dit. Soc d'Eivissa, però estudio aquí a Barcelona, a Blanquerna, i aquest curtmetratge que ens han seleccionat al festival el vàrem realitzar a un seminari del semestre passat, tutoritzat per la Carla Sobirana, i bàsicament va ser ella la que ens va proposar un tema que era la por, amb el qual vàrem fer aquesta sèrie de curtmetratges. I bueno, jo bàsicament vaig fer el guió i la direcció. Jo em dic Laia Puig, soc de Vic i estudio a la Universitat de Vic. I bé, el curtmetratge Nina va sorgir durant l'assignatura de direcció i producció, tutoritzada per Daniel Feixas i Oriol Rojas. I durant l'assignatura, com a projecte final, havíem de fer bàsicament un curtmetratge. I vam fer tot el procés d'elaboració, creació, des d'escriure el guió fins a fer tota la producció i tota la direcció d'aquest curt, sempre amb la possibilitat d'ajudar-te d'aquí, perquè si no realment hagués estat molt complicat. Pues yo soy Dave, vengo de la SCAC, soy de Cornellá y soy el director del Hijo Cuervo, el co-guionista el director, y forma parte del trabajo final de grado de carrera que hicimos en la SCAC hace un año, bueno, casi, y ahora estamos en plan, bueno, en este momento de moverlo, distribución y demás. M'agradaria saber, perquè abans que entrem en el tema del curtmetratge i tal, tot aquí som seguidors del món del cinema, del món audiovisual. M'agradaria saber quina va ser la vostra entrada, no? En quin moment vau dir, ostres, això m'agrada, això m'agradaria tocar-ho, treballar-hi? Bé, a mi em va passar quan m'havia de plantejar què estudiar, suposo que com la majoria, no? I bàsicament va ser que no em veia fent res més que no fos comunicació audiovisual, cinema, i va ser una mica això per descarte, no? És que no em veig fent cap altra carrera ni seguint cap altra professió. És una mica curiós perquè jo vaig acabar el batxillerat, no? I em vaig ficar a estudiar biologia, que no té absolutament res a veure amb el cinema. Però jo sempre recordo la frase de la meva mare de Laia, pots parar de perdre el temps mirant la tele? Perquè jo m'he passat tota la meva vida enganxada davant de la televisió, mirant sèries, mirant pel·lis, mirant animes, mirant dibuixos, o sigui, mirant tot. I va arribar un punt que jo vaig deixar la carrera, que no sabia què em motivava, vaig dir una cosa, Laia, què és el que t'agrada més fer en aquesta vida? És mirar sèries, mirar pel·lis, enriquir-me. Dic, doncs, què et podria agradar més que estar fent el que més t'agrada, no?
i ja no només mirant-ho, sinó podent ser tu part de la realització d'aquests productes audiovisuals. I va ser quan vaig decidir començar a estudiar comunicació audiovisual, farà 4 anys, i estic molt contenta, la veritat. Va ser vale, per fi, has trobat la teva vocació. I al final és com, vale, doncs no perdia tant el temps realment, perquè al fons és una cultura cinematogràfica, audiovisual, que he adquirit i que ara mateix m'ha ajudat molt amb la carrera que estic fent. En mi caso, bueno, lo tuve tan claro desde el inicio, realmente fue como a raíz de un grado superior que hice como de gráfica audiovisual en una escuela de arte, y que realmente gracias a las tutorías de mis profesores, que más o menos teníamos como de repente alguna actividad como de audiovisuales, como de grabación y de montaje, a partir de las tutorías de mis profesores y el consejo, pues me indicaron un poco el camino y descubrí de repente la opción de hacer cine, porque al final pues sí que es verdad que depende de qué contexto provengas o de dónde procedas, pues es como una opción muy reducida, casi que no la ves, ¿no? Y de repente, gracias a estos profesores, pude ver como la opción de que realmente se podía hacer cine y se podía llegar a crear un producto y hacerlo con los medios que teníamos. Imagino que todos sois seguidores del cine, os gusta el cine. Pero, ¿y el cortometraje? Aquí hay gente que vea cortometrajes. ¿Podéis levantar la mano si hay alguien que no lo tenéis muy tocado el tema? Poquito, algo, de vez en cuando, ¿no? Quina és la pregunta, disculpa? Sí, normalment veieu curtmetratges, si teniu costum de veure curtmetratges o... Sí? Doncs en els festivals moltes vegades trobareu dintre dels mateixos festivals, cada vegada més, em sembla que no hi ha cap festival que no tingui una secció de curtmetratges, i penso que això és molt important. Vosaltres defensaríeu el curtmetratge com a format, com a projecció? Què considereu del format de curtmetratge? Home, jo totalment que el defensaria com a format, principalment perquè hi ha... O sigui, al final és un art d'explicar històries, i hi ha històries que poden durar perfectament 1, 5, 15, 20 minuts. Vull dir, al final, com has dit abans, és un art, i com a art podem expressar-lo de la manera que vulguem. Vull dir, ningú ens ha de donar unes pautes. Després, sí que és veritat que també entenc la part de voler fer un curtmetratge per poder fer un llarg, perquè fer un llarg, parlant clar, a nivell econòmic és molt complicat, com encara fer un curt és molt més assequible, no? Però per altra banda també defenso totalment la idea de simplement voler fer un curt per explicar una història que es pot explicar perfectament, i segurament moltes vegades és molt més interessant explicar-la en 10 o 15 minuts que no pas voler dedicar 2 hores i intentar treure'n suc d'on hi ha, no? Per tant, jo estic super a favor d'aquest format i sóc molt defensora dintre els curtmetratges dels curts d'animació. O sigui, em flipen, poder a nivell de curts no n'he vist molts, però de curts d'animació n'he vist moltíssims. Ara, una pregunta una mica capciosa. Vosaltres heu anat alguna vegada a algun festival a veure una sèrie de projeccions de curtmetratges i heu rebut aquesta inspiració? Us explico. Jo, per exemple, la meva estima cap a aquest format veia fa molts anys un curtmetratge que vaig tindre la sort de veure de manera una mica estranya. Va ser el curtmetratge Within the Woods, que, pels que no sapigueu, aquest curtmetratge va ser dirigit per Sam Raimi, és el que va donar peu després a la pel·lícula Possessió Infernal, de la qual es va fer una trilogia sencera, s'ha fet una sèrie, han vingut uns remakes i actualment aquest mes han estrenat un nou capítol d'aquesta sèrie. Tot va sortir d'una mateixa idea d'un curtmetratge que per si mateix ja funcionava. De fet, sí que la pel·lícula agafa elements del curtmetratge, però no és agafar el curtmetratge i estirar-lo, que moltes vegades és el que fan. Vosaltres vau veure algun curtmetratge que diu, ostres, a mi m'agradaria fer una cosa així? Teniu alguna referència d'algun curtmetratge que us hagués impactat? En mi caso, por ejemplo, me acuerdo mucho de Matria. En ese momento de verlo y también como hacer el viaje de este personaje que realmente se reduce en un mismo día, ver cómo esa experiencia que a lo mejor en una película no funcionaría. Bueno, ahora has hecho la película, que creo que va a estar muy bien, pero justo en el corto reduce toda la historia y todo lo que quiere contar en un mismo día, que al final soy muy fan de los cortometrajes que se reducen en un día, en un tiempo muy corto,
pero que igualmente como que se respira que ha habido un pasado y seguramente habrá un futuro, que no es una historia que solamente se cierra en un cortometraje, sino que es una historia que de repente nos la encontramos, pero que entendemos que tiene una vida pasada y un futuro, y que justamente nos explica todo en el corto o no se hace referencia a todo lo que ha pasado en la vida de ese personaje, sino que hay un poco de proyección del espectador de lo que podría haber pasado. Tu, Pilar, hi ha algun curtmetratge que t'hagués... Sí, el curtmetratge de l'última Virgen és un que recordo molt vivament perquè trobo, ara estem com en un moment de molts coming of age i que hi ha com aquesta tendència de dir que tots són iguals i tal, però a mi m'agrada molt personalment i m'agrada molt veure directores dones explicant històries femenines i explicar la seva pròpia experiència, i crec que és un curtmetratge que és molt ben resolt i em va agradar molt. I el que deies també de l'animació també coincideixo totalment. L'any passat vaig anar a una projecció de curtmetratges a un festival i eren tots d'animació, i recordo sortir amb aquesta impressió de... havia vist abans la projecció dels curtmetratges de ficció, diguem, convencionals, no? I després els d'animació. I vaig sortir molt més impactada amb els d'animació perquè pots fer tantes coses en tan poc temps i t'obrin uns mons tan diferents que realment és impressionant el que es fan als curtmetratges d'animació. No, realment l'animació dintre del curtmetratge és una part molt important. Jo crec que hi ha curtmetratges d'animació, com ara em ve al cap la Nòria, que són realment impressionants. No necessiten de res més. O sigui, amb aquell curtmetratge ja demostra moltes vegades més del que volen, i fins a tal punt el curtmetratge no és una projecció. Jo recordo, no fa gaire, l'One Faerk, que a vosaltres no us sonarà de res perquè és una actriu dels anys 70, va fer per primera vegada de directora, jo crec que va ser el 2018, va dirigir el seu primer curtmetratge perquè ella tenia aquella d'això de que volia fer un curtmetratge i a partir d'aquí ha començat nunca és tarde, ¿vale? I sempre existeix la possibilitat d'entrar dintre del món del curtmetratge. A l'hora de fer cinema en general, ja no parlo de cap tipus de format, tots tenim inspiracions, tots tenim, de vegades veus coses. Jo, per exemple, vaig quedar embobat a la meva època amb Alfred Hitchcock i des de llavors no he pogut sortir. Vosaltres teniu algun referent, gent que us agradi realment, que diguis, ostres, m'agradaria fer coses així? Teniu alguna persona que... A mi m'agrada molt l'Edgar Wright i també m'agrada molt el Wes Anderson, i que sembla que siguin molt diferents, però crec que ja tenen molts punts en comú. Llavors, no crec que el meu estil sigui com el seu, però sí que en el fons penso molt en ells quan faig projectes, i aquest curtmetratge justament que ens han seleccionat, Incombustibles, no és per res, o sigui, si ara ho hem de comparar amb l'Edgar Wright, no és estil Edgar Wright, però sí que en el fons hi havia aquesta idea, no, de... Bueno, el tenia en ment. Són referents complicats, o sigui, perquè no sé si coneixeu a Wes Anderson, vale, però treballar sí, les paletes de color de Wes Anderson és complicat. Vosaltres teniu algun, Laia? Tinc referents molt diferents entre ells. Per començar, o sigui, sé que és molt típic, vale? Però és Tarantino, perquè és el primer director que vaig admirar cinematogràficament, és a dir, tenia 14 anys i va ser com la primera pel·lícula que em vaig veure, de veritat. Bueno, que quan ets nen en mires moltes però no n'ets conscient moltes vegades, i vaig veure Reservoir Dogs, la meva primera pel·lícula, que em va marcar i va dir uau. I des de llavors sempre he seguit la seva obra. A part, m'agrada bastant el gore i el thriller, i com barreja els diferents temes, i ara et treu Spaghetti Western, ara et treu Kung Fu, ara treu 1000 coses allà, i m'encanta aquests col·laixos que fa superúnics. També en Darren Aronofsky m'agrada molt, però més ja pel temes de paranoies mentals, temàtiques de les seves pel·lícules. I per últim, que no té pràcticament res a veure, però també sempre vaig descobrir-lo fa anys, i em flipa, és en Xavier Dolan, que és un director canadenc que
vaig descobrir i l'estètica que té les seves pel·lícules, alguns temes molt profuns i amb la bellesa amb els que es tracta i amb la intensitat humana que també desprèn, em va agradar molt. I de fet el meu curt potser seria més un rotllo Tarantino, així. Doncs mira, ara et donaré... Però també és com els meus 3 directors. I em fa ràbia no tenir cap dona, saps? Això és una cosa que em fa ràbia. Però tot arriba, de vegades descobreixes coses. Ara et trencaré una mica el cap. Fa uns dies, el divendres concretament, es va fer aquí també una xerrada sobre cinema asiàtic, cinema noir, pel cicle Asia Noir. Perquè ho tinguis de referència, Tarantino és molt fan d'un director japonès, que no sé si coneixes, Takashi Miike. Et recomano que, si t'agrada l'estil de Tarantino i t'agrada el gore, et recomano que vegis alguna pel·lícula de Takashi Miike i així també t'endinsis una miqueta en el cinema asiàtic. Vale. ¿Y tú, Dave? En mi caso, me acuerdo muy bien cuando estaba en tercero de carrera, cuando descubrí los hermanos Dardenne, que me impactó mucho, porque de repente vi como un acercamiento a la realidad y como una implicación social como muy heavy, porque al final como que eran personajes que no se victimizaban a ellos mismos, sino que de repente tenían mucho coraje, con mucha valentía y con mucho garbio. De repente fue como, wow, he descubierto algo que realmente me implica y que me hace querer seguir haciendo esto y sí, serían los hermanos Dardenne. Luego también como los realizadores del realismo, como la película Chiambra también, que lo sé como bastante referente para el cortometraje. Y luego como toda esta nueva ola de realizadores como del cine social, pero que beben también todos de los hermanos Dardenne. Vosaltres teniu algun director fetitxe? Algú s'atreveix a dir... Ui, tenim un públic espantat. A tot arreu hi ha referències i tothom recull referències. I parlant del curtmetratge, fa pocs anys, fa una mica abans de la pandèmia, va haver-hi una pel·lícula espanyola que va tindre molt ressò, vale? Va guanyar moltíssims festivals, El Hoyo, no sé si heu sentit parlar, sí, del Galder. Bueno, si alguna vegada teniu ocasió, hi ha un curtmetratge que us recomano veure, que es diu Next Floor, de Denis Villeneuve, que el coneixereu per Sicario, La Llegada. Veureu en què es va inspirar per fer El Hoyo, sense ser intentar fer del curtmetratge una pel·lícula, sinó la inspiració. Galder no ho reconeix, però us ho mireu i bueno, al final ja tothom treu la inspiració d'on surt. Un cop comenceu a treballar amb el curtmetratge, per mi una de les parts principals per començar és el guió. Hi ha qui contracta guionistes, n'hi ha guionistes molt bons. De fet, hem tingut en aquests cinepodcast, hem tingut per mi un gran guionista, Daniel Noblom. Si voleu el contacte el tinc. Tenim gent com Santi Taboada, que és el guionista fetitxe de Sergio Morcillo. Vosaltres sou més de treballar amb guionistes professionals o de treballar vosaltres el mateix guió? Jo, de fet, estic molt més ficada en tema guió que no direcció. Sí, m'agrada molt dirigir, però jo vaig començar a estudiar audiovisuals pensant que només voldria fer guió. I després vaig descobrir la direcció, m'agrada molt i aquí estem. Però realment estic molt més enfocada ara a guió que no en direcció. Sí que m'agrada fer guions amb altra gent, sí que m'agrada no escriure sola, que és una cosa que he fet i bueno, crec que depèn també molt amb qui escrius perquè has de ser molt compatible. Però això, els guions, o sigui, és curtmetratges que he dirigit i els projectes que he dirigit, menys un puntual, tots els he escrit. Realment és la fase que més gaudeixo. Jo també. Sí, realment és com... M'encanta escriure. M'és igual des de... Sí, ja no només curtmetratges o llargmetratges, no només cinema, m'agrada molt escriure en general. Vull dir, sempre he escrit des de molt petita i jo, de fet, quan vaig començar, que crec que de les primeres assignatures de la uni que vaig fer va ser guió, va ser com, vale, això és el meu, això és el meu. I he continuat i és això, no? O sigui que al final, a veure, si et porten un bon guió i t'agrada la idea i el pots dirigir superbé. Ara, jo m'agrada més crear les meves idees
i també dirigir-les. És com, també em costaria molt escriure una idea, escriure un guió i després, ara dirigeix-lo tu, saps? Seria com un... Sí. Bueno, però això passa, Passa Sí, molt, tant. I al final Això és passa. la feina dels guionistes, no? Escrius guions i et venen directors i te'ls compren, però sí que cadascú és com és, jo si escric un guió és com, ojalà el pugui dirigir jo, perquè en el fons és el que tu t'imagines, no? Home, a vegades hi ha la col·laboració, no?, amb un altre Sí, guionista. jo no he tingut l'oportunitat de treballar amb altra gent, o sigui, he escrit guions i sempre he estat jo sola. També és veritat que, a veure, la quantitat de feina escriure un guió per un curtmetratge és una cosa, escriure un guió per un llargmetratge de 2 hores i mitja és una altra completament diferent, i ja n'hi dic per una sèrie, saps? Però sí que, ostres, jo m'agradaria molt, i ara he escrit, sempre ho dic, no pots començar la casa per la teulada, no? Però quan he escrit uns quants curtmetratges i que vaig escrivint, dic, és que jo em vull aventurar a escriure el llargmetratge. És igual, vull dir, jo ja l'he escrit, que sigui una merda, però és com un repte, no?, de dir, ostres, que fer que tota una història al llarg d'una hora i mitja o dues... Pots treballar-la i pots crear aquests guions i esperar el moment per portar-los a terme. Mira, faig una referència a Mike Flanagan, que segurament el coneixereu gràcies a una plataforma digital per sèries, La maldició de Hill House, ha fet molta pel·lícula i curtmetratge. Doncs Mike Flanagan des de fa molt de temps tenia un guió d'una pel·lícula que de fet va fer aparicions al llarg de les seves pel·lícules en forma de llibres. Ho pots veure, petits detalls dintre de les seves pel·lícules. Aquest guió es deia La missa de medianoche, que al final va convertir en una sèrie que és de la sèrie de la trilogia que ha fet Mike Flanagan. O sigui que mai descartis un guió, guarda'l, I sempre li pots donar una volta, és que no saps mai com... Adaptar-lo al temps. I treballar amb gent tampoc t'ha de preocupar. Referents com Don Mancini. Don Mancini és el creador del Muñeco Diabólico, Child's Play, dels anys 80, els que tenim unes canes ja sabem el que és. Però clar, tothom diu, no, Child's Play és de Tom Holland. No, Tom Holland va ser contractat com a director per dirigir la idea de Don Mancini. Vale? No us sàpiga greu buscar professionals d'un sector en concret. En aquest cas us veig molt enfocades al guió, el qual és boníssim. Sí. No, direcció també és un altre món i és molt guai. Però sí que és veritat que me'n recordo una xerrada que ens va fer la Clara Roquet, que em va inspirar molt, no sé, va ser com un... Per les dues coses, no? Va ser un, uah, que guai, que era just abans, no sé, fa uns quants anys ja. Però va ser com un, uah, m'ha inspirat molt, no sé, m'ha inspirat molt. Vaig dir, uah, ¿Y tú, Dave? En mi caso yo me gradué en dirección, pero sí que es verdad que siempre forma parte de la escritura del guión. Lo que sí que creo que escribir un guión es como un viaje muy solitario si lo haces solo. Yo al menos siempre intento hacerlo como coescribiéndolo con alguien, porque también creo que se crea como un círculo pues también rico de debate, de intercambio de experiencias. Es como, al final si escribes solo, al menos a mí es como que entro en una burbuja, que luego después de un tiempo no sabes lo que estás escribiendo. En el proceso de escritura creo que hay como mucha pérdida, luego hay como te vuelves a encontrar, luego piensas que has escrito una maravilla, luego te das cuenta que realmente no. Entonces siempre como poder debatirlo, poder como tener esta conversación con otro guionista, siempre es bueno. Sobre todo, al final yo me grabo en dirección y sí que escribo, pero sí que me gusta como coescribir con una persona, pues que es lo que dices, que sea profesional del guión, o que al menos controle y tenga unas bases que me pueda dar, o me pueda ayudar y yo le pueda dar otra cosa y que se convierta pues en un intercambio de pues eso, de conocimientos. Y en el caso del Hijo Cuervo, ¿ese guión lo trabajaste con otra persona? Sí, justo lo escribí con un compañero de mi promoción, que es de guión, que es Jamie Southon, y empezamos a escribirlo, me acuerdo, creo que por septiembre de cuarto de carrera, y estuvimos como, no sé, como a lo mejor 4 o 5 meses con la tutoría de Valentina Viso, que realmente fue maravillosa, nos ayudó en toda la escritura, el proceso, en las pérdidas. De repente nos cogía la mano, nos decía, no, es por aquí, chicos, luego nos decía, sí, aquí, ya lo habéis encontrado. Bueno, eso es un proceso muy costoso y que te llega a consumir mucha energía y que
Pero bueno, creo que también es muy importante porque al final es el inicio y es la base de cualquier película o corto. Si el guión pues de inicio no funciona o no tiene una base fuerte, luego dirigiéndolo pues se nota que hay agujeros en la barca y que va un poco chopi, ¿sabes? Vas haver de canviar coses sobre la marxa? És a dir, retocar el guió durant el procés de direcció? Sí, sobre todo porque al final el protagonista del corto es un chico de 16 años de Cornellá, también de mi ciudad, que no tenía ninguna experiencia. Hicimos como un street casting, o sea, y claro, al rodar con una persona que no es un actor profesional, pues tienes que adaptar ese rodaje al propio actor. Entonces muchos diálogos, muchas escenas de repente se adaptaban a él, o de repente después del aprendizaje del guión le decía, vale, vamos a hacer esto, pero cámbiame todo el texto y dilo de otra forma, ¿no? Entonces a partir de ahí, de las impros, de repente jugar, aparecían cosas interesantes que aportaba él mismo, y veíamos cosas que de repente por guión nos parecían increíbles, pero que luego en la acción con el protagonista que teníamos que cambiarlas o adaptarlas, que a lo mejor con un actor profesional pues es mucho más sencillo, pero bueno, también un poco la gracia del corto estaba en ese pequeño riesgo que había que jugar. Sí, clar, però m'imagino, des del moment que tu escrius el guió, no, que tens la imatge del que vols fer, com va ser la sensació aquesta de començar a rodar i dir, ostres, tot això que jo un dia a casa tancat a la meva habitació estava fent, com va ser el dir, ostres, ara ho estic grabant? Yo ya iba desde casa bien preparado para esto porque sabía que iba a pasar, me lo habían dicho, y justamente el cine de los referentes de los que te estaba comentando parten bastante de esta impro y de este juego con los actores que yo ya iba de casa preparado para ese momento. Entonces cuando pasaba me daba cuenta, lo localizaba, y de repente lo bueno también que tenía es que estaba el guionista en rodaje, y de repente teníamos un momento de decir, vamos a parar de rodar lo que estamos rodando porque no acaba de funcionar, vamos a tener media hora, una hora para pensar, para de repente de reescritura, y nos dábamos ese tiempo y luego veíamos la luz y decíamos, vale, esto es lo que vamos a rodar, y luego volvíamos a set y lo rodábamos. Pero sí, ya iba bastante preparado de casa para esto, sí. No sé si a vosaltres heu estat algun rodatge, sigui curtmetratge o sigui llargmetratge. De vegades són molt divertits els directors, perquè tot el que s'està fent, que tothom dona per fet que jo ja està bé i tal, no els agrada, i torna a repetir-ho. Recordo una anècdota amb Maricielo Pajares, li van fer repetir una escena arrossegant-se al costat d'una tauleta de centre i un sofà buscant no recordo si era un cotxe de joguina, una cosa així. Ho van repetir com a 10 vegades, diu, tenia els genolls destrossats. O sigui, perquè hi ha directors que, bueno, en aquest cas, si no recordo malament, va ser Toni Morales. Els directors deixem-los estar de vegades durant el rodatge. Vosaltres... Disculpa, també es fa repetir sense explicar ben bé què és el que no t'ha agradat. Sí. No m'agrada repetir. Ja. Què no t'agrada? No, si volta... No tindre el tio d'una volta per cotxe 25 vegades fins que t'agradi i no explicar què vols o què busques o què esperes o no has preparat l'actor. Aquí està la meravella dels directors. Ells estan començant, després aniran millorant aquesta capacitat de transmetre a tot l'equip, ja no parlo només dels actors, transmetre a tot l'equip la seva intenció. De fet, moltes vegades, i suposo que us ho trobareu amb el temps i tal, acabes tenint els teus col·laboradors habituals. Tens el teu director de fotografia preferit perquè et treu tal i com tu vols, el d'il·luminació, el guionista. Per suposat, això ho haureu vist moltíssimes vegades, ja no en curtmetratges sinó en llargmetratges. Hi ha directors que estan obsessionats amb actors. No entraré perquè tothom té referències al cap, però pel·lícula que faci, pel·lícula que està aquell actor, aquella actriu. Exacte. Sí, totalment. Totalment. Aquí està la maestria dels directors. O sigui, el director precisament... És bona, repetint. Aquesta... Si vols el micro i així... Bueno, se sent perfectament, Sí. Disculpa, perdona. No, doncs, realment aquí està la gràcia dels directors. O sigui, teniu una feina, a més, que és la de transmetre
us trobareu que hi ha gent que després no vol treballar en determinats directors. Pot ser per moltíssims motius, però de vegades és simplement el no ser capaç d'entendre aquell director i acabar dels nervis. Perquè clar, cadascú té la seva part fonamental. En el vostre cas, com va ser el procés aquest de passar del guió, d'estar tancades, preparant, a estar rodant-lo? Quina va ser la sensació? Jo vaig passar molts nervis, perquè anava molt justa de temps. O sigui, vaig acabar d'escriure el guió a finals de... a principis de novembre, mitjans de novembre, i a principis de desembre, com a molt tard, havia de tenir-ho rodat. O sigui, vaig anar així, buscar-me l'equip, vaig agafar gent jo havia estat currant amb altres curtmetratges, sí d'ajudant de producció, sí de vesto, de no sé què, moltes coses, i amb altres projectes, i vaig agafar el mòbil, vaig començar a demanar gent. Hola, em pots fer un favor? Sisplau, estic fent un curt, no tinc presso. Amb actors que havia treballat també, va ser com, vale, necessito gent, no tinc presso, que és la gran frase, no tinc presso, us pago dietes i transport, i no, estic molt contenta perquè vaig treballar molt, va ser com, vale, com porto el guió a la realitat. També és veritat que poder haver... Clar, jo és el primer treball que dirigia, realment. O sigui, he escrit coses, he estat en rodatges, però no havia dirigit mai res. Aquest ha estat el meu primer curt. I va ser, bueno, mira, tu, saps, a l'aventura. No passa res, ja ho trobarem. I sort també de l'equip, vulguis o no, que al final em va ajudar tot. O sigui, va ser superguai, perquè és allò que dius, ostres, gràcies, de veritat. Sempre fallen coses a última hora, però coses que eren molt claus, per exemple el diré de foto, que era un que hi havia treballat i que és superguai i que ens portem molt bé, que tenim molta confiança, i això, vulguis o no, et dona com una seguretat, que és superguai de dir, vale, no vaig tan perduda, no? Veus allò un fosc que dius no sé com avançar, però això em va ajudar molt. I sí que és veritat que, per exemple, amb l'actriu també hi havia treballat amb una websèrie que vam gravar, i ja és allò que ja ho coneixes, ja saps com et treballaran, i anar tan curta de temps era com si m'haig de ficar a buscar gent, i que potser al final també funciona, no? Però potser si hagués tingut més temps, després, mira, intentes treballar amb gent nova perquè en el fons estàs començant i també tens ganes de conèixer gent, però també per altra banda era avui una seguretat de treballar amb persones que ja sé que m'hi entenc, que treballo bé, que em coneixen, perquè en el fons també és el que has dit, no? Cada director és un món i tots tenim les nostres coses, però si treballes amb gent que vulguis o no et coneix, a vegades és més fàcil. Jo intento comunicar molt, com el que has dit abans, m'ha fet gràcia, jo soc d'aquelles que intento comunicar molt, de dir, vale, no, és bona perquè això, crec que ho podríem fer més així, ho podríem fer més així, diré de foto, com ho veus, vale? M'agrada molt escoltar la resta de la gent. Crec que a vegades hi ha directors com que són com molt ells, que no volen escoltar ningú, i jo sempre soc més al revés de... Jo tinc el meu gust, tinc el que m'agrada a mi, però també penso que hi ha gent que potser sap més del seu camp i que també és guai sempre sentir la seva opinió, almenys. Després decideixo si vull o no, però si més no escoltar. I quan vaig acabar el guió i en 3 setmanes em ficava a rodar, vaig canviar la meitat de les coses, com ha dit ell també, però bueno, perquè també jo quan coneixia l'actriu li vaig dir, mira, és el personatge, és així, té aquesta vida, ha passat per això, soc fanàtica de desenvolupar històries de personatges, no sé, ja des de petita, saps? Em fico al meu món i aquest personatge ja li faig tota la seva vida. Vull dir que potser és un curt de 5 minuts, és igual, però aquest personatge té present, futur, passat i és molt complex. I vam estar fent una videollamada un dia, li vaig explicar tot i després, clar, el dia que gravàvem ja vaig quedar el dia abans amb ella i li vaig dir el que et surti, no passa res. Va dir, vale, Laia, gràcies. En el fons, els actors i les actrius crec que també agraeixen en part, no?, poder fer el seu treball i que no els hi tinguis tot molt marcat. I bé, i després, bueno, que canviessin coses del guió tampoc va ser... Quan vaig tenir tot gravat vaig dir, vale, ja està. Ara només em queda el muntatge, vinga. I això va ser molt més dramàtic de tot, perquè no havia muntat mai tampoc. I dirigir encara, però muntar no ho tornaré a fer mai més. Ara ja, a partir d'ara, a LinkedIn, busco muntadors. Terrible, però bé. Al final has de saber-ho fer una mica tot
i ja està. Jo, la veritat és que el pas de guió en el rodatge com a tal va ser un procés que vaig gaudir molt, perquè aquest era un curtmetratge que normalment ja escric pensant molt en com el vull dirigir i amb les imatges en concret que m'imagino, i aquest va donar el cas que el visualitzava molt mentre escrivia. Llavors diguem que mentalment ho portava molt preparat, la feina prèvia en el rodatge, i anava amb les idees molt clares. Tot i que, evidentment, després van canviar mil coses perquè la localització no ho permetia, una actriu, la protagonista, se'ns va posar malalta el primer dia del rodatge, es va posar molt malalta, llavors vàrem haver de pensar una nova idea de guió perquè no hagués d'aparèixer a l'escena que rodàvem el dia següent. Alguns canvis així sí que van haver-hi, però en general va quedar bastant fidedigne al guió original, no? Però bé, la veritat és que va ser un rodatge que va anar bastant bé tot, excepte això de l'actriu que es va posar malalta. I bé, el que comentàveu de treballar amb gent que ja coneguéssim i tal, i de formar com un equip, jo és una cosa que he començat a fer. Bueno, ja vaig dirigir curts altres anys de la universitat, sobretot l'any passat i tal, i he participat a altres curtmetratges. Llavors a partir d'això m'he anat fent un petit equip de gent de confiança, amics meus realment, que sé que puc confiar en ells, no? I com que ja coneixia tot l'equip tècnic, m'hi portava molt bé i confiava molt en ells sobretot, i tenia molt bona comunicació amb ells i sabia que en aquest nivell estaríem bé. La veritat és que va anar molt bé per això, jo crec, més per la connexió que teníem entre nosaltres. Y tú, Dave, a la hora de contar con director de fotografía, con iluminación, ¿tenías personas en concreto? ¿Hiciste búsqueda? ¿Cómo...? No, realmente, o sea, rodé el cortometraje con las compañeras y compañeros que había rodado durante los años anteriores, con las que pues al final había dado feedback, nos entendíamos muy bien, y eso sí que es verdad que se agradece mucho en rodaje, porque la comunicación, por ejemplo, con la directora de foto era muy fácil, me entendía cuando algo no me acaba de cuadrar, yo entendía cuando algo tampoco le acaba de encajar, entonces era como muy fácil comunicarnos y entendernos. Y eso también creo que ayudó mucho al equipo artístico, porque se lo poníamos también muy fácil a ellos a la hora de rodar. Y sí que es verdad, por ejemplo, el tema de repetir tomas y tal, lo hacíamos cada vez que había una dirección o una directriz concreta, porque si de repente no la hay, es como que hay una pérdida del equipo, o hay como el actor de repente como una pérdida, como una desconfianza de por qué estamos volviendo a repetir, si ya lo he hecho bien. Entonces, si no tiene como una directriz como concreta tal para acabar de ajustar la siguiente toma, es como inútil volver a rodar hasta que no todo el mundo lo tenga claro. Y esto, por ejemplo, en el rodaje, teniendo un equipo pues que ya nos conocíamos, que realmente éramos amigas todos, o sea que era muy fácil rodar. También a nivel como anímico, cuando pasas muchas horas rodando con el mismo grupo de gente, se agradece mucho, porque en rodaje te puedes hacer grandes amigos o los peores enemigos de repente. Te puedo asegurar que a veces se destruyen amistades en los rodajes. Total. Sí. Yo recordaré siempre Óscar Martín cuando rodó la película Amigo con Javier Botet y pareja. Los tres son muy buenos amigos, coescribieron el guión, pero bueno, fue tan sumamente intenso el rodaje que la amistad estuvo ahí pendiente de un hilo. No recuerdo cuánto duró el rodaje, pero el tiempo que estuvieron, además estaban encerrados en la casa donde se rodaba, estuvo la punta de amistad de saltar por los aires. A veces el estrés y la intensidad puede... És que és intens, i són moltes hores, jornades molt llargues, no descanses, i és com... es va acumulant, no? I Sí. si no tens la
facilitat de poder gestionar aquestes emocions d'una forma pacífica o tenir gent al costat com coach o coses d'aquestes que vulguis no t'ajudin a gestionar aquestes emocions i aquesta tensió constant, al final és fàcil i en el fons és fàcil, més fàcil crec que si estàs amb persones de molta confiança, però és com que és mi amigo, pues me cago en tu puta madre, saps? Tal qual, o sigui, deixa'm estar i dic les coses tal com les sento en aquest moment i normalment jo he vist gent enganxant-se fort amb rodatges que dius, buf, saps? Ho entens? Doncs com no, ara no, sisplau, acabem de rodar i després us baralleu, sisplau. O anem a fer unes birres i acabem plorant i ens abracem tots entre tots, però és molta tensió, penso, i són jornades dures i al final és això, ¿no? Aquesta tensió. Sí, también creo que se ha de cuidar mucho el equipo porque, sobre todo en proyectos como de cortometrajes y tal, hay como una relación hacia el corto, hacia la historia por interés, o ya sea personal o algo, porque al final no es un nicho de producción de dinero, entonces tiene que haber como una especie de cuidados entre el equipo, que creo que también va variando mucho con las nuevas generaciones o el futuro, porque también creo que la imagen del director arcaico, como muy sentado en la butaca, dirigiendo, dando órdenes, como sin entrar en debate con el equipo, creo que cada vez está cambiando, o al menos me gustaría pensar que cada vez está cambiando, también con la entrada de nuevas como nuevas realizadoras, nuevas identidades o nuevas como formas de hacer cine que se está nutriendo un poco la industria de ya no tener como imagen viejuna del director o la directora o el productor que está detrás como azotando a la gente, o al menos no debería ser así. Al revés, no? Jo crec que justament jo el que sento és que el director ha de ser com la persona que durant el rodatge passi el que passi no ha de perdre els estribos, o sigui, almenys és el que sento jo, que ha de ser com una guia de positivisme, tot i que no sigui real, perquè segueixi el rodatge endavant, perquè és veritat que arribes a molts punts on podries tirar la tovallola i que justament si tu estàs dirigint aquell rodatge no només estàs dirigint el que és la imatge com a tal, també estàs dirigint a un equip de persones que és el que farà al final la pel·li, no? Vull dir, el bonic de l'audiovisual és que és un treball amb equips sempre, però ja se sap que a un equip sempre hi ha d'haver algú que es tiri dels altres. Has de ser el capità del barco, sí. Jo sempre ho dic així. Si tu no tires endavant, el barco s'enfonsa. Per tant, sí, totalment. No, totalment. Al final, sota les ordres d'un general valent no hi ha soldats covards. Si el director és capaç de mantenir la templança i tothom se sent més a gust si sap que la persona que ho dirigeix sap per on van les coses, encara que ningú més tingui ni idea, però ell sap per on va. I un detall, perquè abans parlaves del tema del gore, que t'agrada el gore i tal, moltes vegades en els curtmetratges hi ha coses que moltes vegades com a espectadors ens passen desapercebudes. Al trobar-se algú que està de ressaca, que ha passat una mala nit, i això reflectir-ho a la pantalla requereix una part que moltes vegades no es té en compte, que és el tema del maquillatge i els efectes especials. En el cas de tan senzill com fer un tall, algú que s'ha fet un tall a la mà, representa tota una feina de maquillatge. Us heu trobat amb la situació? Com ho heu resolt? Teniu el contacte d'algú? Al meu curt, de fet, hi ha una escena que vaig tenir molt bona... No tenir ajudant de direcció pel meu curt, també m'ho vaig fer jo tot, però vaig tenir molt bona idea, que va ser les escenes de sang i de coses les vaig ficar el primer dia de rodatge, a primera hora vaig dir primer vull fer aquestes escenes. Quan hagin sortit bé aquestes escenes ja rodaré tot l'altre. Però era com... Clar, és que no tens tots els recursos del món. I hi havia un moment on apareix sang, apareix una ferida amb pròtesis, làtex, una cosa que bombes, que fa sortir sang. Vaig parlar amb una noia que havia conegut un rodatge, que és especialista en FX en aquest cas, i em va ajudar molt i sort d'ella. Perquè si no jo no ho hagués pas pogut fer, o sigui, em dius fica't, no, però clar, és la tensió de dir, vale, de vestu, ja necessites 2 còpies de vestuari, o 3, perquè depèn de les escenes, perquè en el moment que surt la sang, si allò no està ben rodat, canviem de vestuari un altre cop i tornem a gravar l'escena. Vull dir, és com
un afegit, no? De dir, vale, ja és difícil, però és que a sobre allò és com has d'estar superconcentrat. Me'n recordo estar amb l'escena de dir, vale, deixeu-me molt, o sigui, preparar aquest pla bé. Necessito preparar el pla, ensejar-ho, si ho hem d'ensejar 10 vegades, ho ensejarem 10 vegades, però vull que estigui bé, que ho tinguem clar, perquè si ho podem fer una vegada, és allò de one shot, sisplau. I super tranquils. Clar, si tu fas una escena d'aquestes i la graves a última hora del dia, quan tothom està ja cansat, esgotat, doncs tens un risc molt més alt de que hi hagi alguna cosa que vagi malament. I això m'havia passat amb algun altre rodatge i vaig dir, no, jo fico les escenes aquestes més de que necessites aquesta part de FX. Sí que és veritat que si ja et surt gravat i que simplement només es veu al final, no necessites fer el canvi d'estar perfecte a estar ensangrentat completament, és més fàcil. Però si ho has de tirar seguit, vaig dir, fico el primer de tot, gravem tot això i per sort va anar superbé i també perquè la noia que ho feia és molt bona i realment li vaig agrair molt, vull dir, fer pròtesis, jo vaig flipar, vull dir, és que de cop era això és real, i ella, no, jo, vale, semblava, és que és espectacular, també és tot un món, i és una feinada que jo, o sigui, sempre he respectat i admirat molt, i a vegades, clar, tu veus a la tele i dius, mira, saps, i és el que has dit, no hi pares a donar atenció de la feinada que costa potser fer aquell pla des de nivell de vesto, nivell de maquillatge, a nivell de FX, a nivell de direcció, a nivell de fotografia i a part, jo per exemple el meu cura està rodat unes parts en un lavabo, clar, imagineu-vos un lavabo superpetit, 2 focus, una per darrere sota el lavabo fent que n'hagi, o sigui, tens una situació superestressant, superdallonsis, que jo estic a fora amb el monitor i és un vale, pobre operador. Només pensava, estava amb la càmera aguantant i anar-li dient assagem un altre cop, sisplau, assagem un altre cop. I clar, saps, li feia gravar els assajos i en el fons era un perdona'm, però és que si no surt bé això, no surt bé el curs, saps? Però bueno, no, està bé, és divertit. És experiència al final i per mi, jo aquestes coses de sang, o sigui, faria tots els cursos, m'encanta. Després quan ho veus, ja està gravat i veus la toma, no? I dius, buah, que divertit, saps? M'encanta. És el problema del rodatge. M'agradaria que tot això, quan sortim d'aquesta xerrada, la propera vegada que veieu un curtmetratge, veieu un llargmetratge, penseu en tota aquesta feina, aquest estrès, tot el que suposa. Jo, per qüestions de la meva feina, jo veig moltíssims curtmetratges, cadascun, el temps que duri el curtmetratge, té la meva dedicació exclusiva, sigui bo o sigui dolent, perquè alguna persona ha estat patint tot això per gravar allò. Llavors, per davant de tot, el respecte. I parlant d'això, precisament, clar, ara entreu en una nova fase, que és, ja està rodat el curtmetratge, ja heu fet, em salto el tema del muntatge, que dona per una xerrada sencera, a talonatge, que si el so, que si temps de treball, però clar, ja arribem a les projeccions. Esteu a un festival, esteu projectant. Com veieu el tema de la projecció en festival per donar a conèixer? Ja us ho havíeu plantejat? Sabeu com es mou aquest món? Més o menys. Jo sé que hi ha empreses, és que som molt nefasta amb aquestes coses a vegades. Jo sé que hi ha empreses que realment tu pagues una quantitat i te'l fan rodar. O sigui, tu acabes de muntar el curt, el pagues en aquestes distribuïdores i te'l rolen ells per festival i simplement et diuen, mira, doncs ha estat agafat aquest. Clar, jo sincerament en el meu cas he tingut sort que es fa aquesta col·laboració amb la universitat, cosa que considero que és superguai per nosaltres com a estudiants, perquè és una manera de, vale, encara no hem acabat del tot, però tenim l'oportunitat d'entrar, de poder estar en aquest món, i és superguai, perquè si realment a la universitat et diuen, vale, grava un curtmetratge, dit el no sé què, i ara fica't a distribuir per festivals, no tens ni el coneixement potser encara, o se't fa una muntanya a sobre, i jo, gràcies a aquesta oportunitat, estic molt contenta, la veritat. De cara al futur n'hauré d'aprendre. Personalment n'hauré d'aprendre. Després ja quan m'hi trobo diré, vale, ok, ara què faig? No passa res. Però sí, no tinc gaire clar tampoc com funciona.
Bé, jo una mica igual, la veritat. Sí que em sembla una superbona oportunitat que puguem venir aquí al festival del Barcelona Film Fest perquè, bueno, és que o sigui, no puc descriure de cap manera altra que és una gran oportunitat i ens fa molta il·lusió a tot l'equip i estic segura que les meves companyes també que puguem ser aquí i també és un tema que, la veritat, no és que ja desconegui completament, però sí que em falta molta experiència i molt coneixement encara per saber-te contestar bé la pregunta. Bueno, en mi caso está como la SCAC un poco llevando este tema, entonces sí que es verdad que se agradece pues la tutoría de la propia universidad de poder como dejarlo un poco en sus manos y que lo puedan mover y al final pues hacer ese trabajo que si lo tuviese que hacer yo o de forma personal o el productor que está ahí, David Vega, sería algo como una osadía, una odisea, realmente sería como muy complicado hacerlo de forma individual. Lo que tú dices es en plan pagarlo es más fácil como a una distribuidora que lo gestione y que pueda llevarlo ellos. Igualmente el tema de festivales es como una gran oportunidad porque al final es una oportunidad de proyectar el cortometraje en una pantalla grande que al final el nicho de los cortometrajes muchas veces reside en los festivales y esta oportunidad para poder conocerlos porque hay pocas opciones fuera de los festivales de cortometrajes y se agradece bastante pues este apoyo que se hace como a este formato realmente. La veritat és que hi ha una part que és el festival. Jo recordo una anècdota estàvem parlant entre projeccions de pel·lícules amb el productor José Luis Alemany i estava la dona de Paul Nashi i me'n recordo que explicava ell que una vegada donant classes els va plantejar a alumnes que estaven començant i tal. Diu, ara jo com a productor us dic, us dono 10.000 euros més per aquesta pel·lícula, en què els invertiu? Cadascú parlava, milloro la il·luminació, llogo càmeres més bones, tal. Distribució. La distribució. Perquè un cop ho tens, ho has de portar. I a partir d'aquí ja venen això, les distribuïdores, els programadors, els contactes que pugueu tenir, i us començareu a moure en el món dels festivals, que una cosa és aquesta part, que són les projeccions, són les pel·lícules, però hi ha una part que són així més, que és la indústria. Vale? Uf, abans ho has dit ja. La indústria és precisament això, els contactes, conèixer gent, quan us comenceu a moure, perquè us seleccionen el curtmetratge per a un festival, coneixereu a un guionista de València, coneixereu a un director de fotografia de Madrid, que començareu amb els contactes i això anirà pujant. En aquest cas aneu de la mà de la universitat, el qual és molt d'agrair i al principi és molt necessari perquè entres en un món totalment diferent, però crec que heu de tenir clar que en endavant en aquest món heu de conèixer aquesta altra part, moltes vegades no tan maca, no? I no us penseu, el curtmetratge cada vegada té més rellevància, realment s'estan venent curtmetratges, o sigui, això que abans podia semblar impossible, mira, no fa gaire es va fer una pel·lícula que es deia Nightmare Radio, vale? Que consistia mitjan un nexe comú, unificava diversos curtmetratges que van destacar en el seu moment i eren diferents històries. Recordo perquè abans parlàvem del Santi Taboada com a guionista, del Sergio Morcillo, van agafar un dels curtmetratges que van agafar va ser el Gotes de Sergio Morcillo, amb la qual cosa realment va servir el curtmetratge no com a projecció d'algú, sinó realment com a feina feta. De la mateixa manera, cada cop hi ha més plataformes i us animo que a les plataformes digitals que tingueu, sigui Netflix, Nil Filmin, Amazon, el que tingueu, mireu perquè comencen a haver-hi seccions de curtmetratges i trobareu petites joies. De la mateixa manera, en obert, n'hi ha alguns, però clar, per part meva, aquests no m'acaben d'agradar tant perquè els creadors no reben absolutament res. Ens queda poc temps. M'agradaria si volguéssiu comentar una mica a la gent que probablement no han rodat, els que no rodarem mai probablement, com és la vostra visió del curtmetratge i fins on us agradaria arribar.
Qué complicado. Sí. No. Al final, per mi, és una forma d'expressar-me. Jo entenc tot el que és la indústria i entenc que al final quan estàs treballant i vols guanyar-te la vida per això, també has de pensar, no, en fer un producte que sigui rentable, per dir-ho d'una manera, però a mi no m'agrada veure-ho així. Jo sóc una mica, no sé, somiadora, digue'm-li com vulgui, no sé, però al final és com la meva forma d'expressar-me. M'agrada expressar-me mitjançant l'audiovisual. M'agrada plasmar les meves idees, les meves vivències i les meves locures, per dir-ho d'una manera, amb històries, i crec que és un mitjà perquè et doni veu i no sé, és la meva part, o sigui, és el que m'agradaria, poder continuar expressant la meva veu a través d'aquest format, a través d'aquest art, com la persona que es dedica a pintar quadres al taller de casa seu. Doncs jo em vull dedicar a explicar històries a través de curtmetratges i a través de pel·lícules o sèries o el que vingui. Sí, o sea, yo creo que también es como una vía de poder como arriesgar un poco, porque al final pues eso, el movimiento de económico o de industria en el cortometraje se puede controlar un poco más y puedes arriesgar un poco más porque puedes de repente añadir nuevos relatos, puedes de repente probar contar historias desde otro sitio, que a lo mejor si tienes que movilizar a muchas productoras, de repente hay como un riesgo, o de repente esta película se convierte como un producto que cuesta asumir ese riesgo. Entonces en el cortometraje tienes como una oportunidad de poder contar como ese pequeño relato y ese punto arriesgado con un poco de tranquilidad de que podrás hacerlo sin riesgo de que venga alguien y te cambie la historia, o que de repente la historia se descontrole y se vuelva otra cosa y se vuelva pues puramente mercado. Jo, la veritat és que quan escric m'agrada limitar-me d'una manera o altra, ja sigui posar-me un nombre màxim de personatges o un nombre determinat de localitzacions, i crec que el format de curtmetratge com a tal ja és una limitació, però és que les limitacions poden ser supercreatives i justament crec que t'ajuden a treure tot el teu potencial, perquè en un espai tan reduït de temps vols explicar tantes coses que intentes que el que es queda sigui el millor que puguis treure. Llavors, per això li tinc especial carinyo al curtmetratge, a més de que, evidentment, és el primer format amb el que he experimentat, i fins i tot ara que el meu treball de final de grau és un llargmetratge, estic fent el guió d'aquest llargmetratge i ho estic gaudint molt, però d'alguna manera també trobo faltar aquest desenvolupament de curtmetratges. Bueno, no tenim gaire més temps. Volia agrair, sobretot, recordeu els noms, perquè qui sap, més endavant, Pilar Baradat amb el curtmetratge Incombustibles, Laia Puig amb Nina i a Dave Jackson amb El Hijo Cuervo. Agrair-vos aquí que ens heu explicat la vostra experiència. Agrair a tots vosaltres que heu vingut a escoltar-los i que potser amb el temps els veurem una mica més a la distància. Agrair a la Vila del Llibre per acollir-nos un dia més, en una jornada més, i al màster papeter Paul Digler en la sombra. M'agradaria tancar aquesta xerrada sobre el curtmetratge recordant aquella expressió castellana que diu «Lo bueno, si breve, dos veces bueno». Moltes gràcies a tots. Gràcies. Muy buena,